Vega és una cantant amb diversos registres. Avui toca definir quin és l'estil que millor li encaixa. Com està la senyoreta Vega? Muy bien. Escolta'm, ¿estás preparada per assajar i per a decidir? Claro, tengo muchas ganas. Vull escoltar-te en les 3 propostes i en triem una. Et sembla? Claro, claro. Per quina comencem? Por Vuelvo a verte de Malú. Em pareix perfecte. Malú per Vega. Y es que vuelvo a verte otra vez, vuelvo a respirar profundo y que se entere el mundo, que de amor también se puede vivir de amor. Malú siempre ha sido una de mis cantantes favoritas desde pequeña. Que no importa nada más. Crec que a Malú li ha eixit una gran competidora. Quina és la següent proposta que teníem? Un musical de La La Land. In somebody's eyes to light up the skies, to open the world and send it ringing. Jo pensava que era la de la land, la land, la land. ¿Per qué vas a tirar un musical? De los musicales lo que más me gusta es lo que transmiten y sobre todo cuando bailan y cantan a la vez. Crazy feeling, a rat-tat-tat on my heart. Think all I wanted to stay. És que em flipa també, Què et sembla si fem la primera que vas fer al càsting i ja sí que sí, triem una de les 3 propostes? Vale. There is a house in New Orleans. They call the road. De las 3 opciones, mi preferida es New Orleans porque creo que es un rollo que a mi voz le va muy bien. La veritat és que Vega, des del primer moment que ho tenia molt clar, que volia la de The Animals per a la gran final, jo necessitava escoltar les 3 propostes, però és que he lluís moltíssim amb aquesta cançó, de veres, la tessitura, el timbre, la pronunciació. Para. Jo ho tinc claríssim. Simplement vaig a proposar-te un últim repte. Què et sembla si barregem el saxo amb el piano i la veu? Esteve me ha propuesto introducir el saxo y el piano en la canción de New Orleans. El creus capaç? Claro. Doncs jo pense que ho tenim. Anem a impressionar al jurat.